Hola, compañeros de escena. Estamos en la Sala Villarroel y os voy a presentar El Mundo Incúbico. When you came in, the air went out. Aquí tenemos a Marcel, a Álvaro y a Lluís, que están calentando, concentrándose y haciendo trabalenguas. Venga, un trabalenguas, va. Pita, pata, peta, puta, pota. Además de los trabalenguas, hacemos ejercicios de respiración, como el que está haciendo Álvaro, para calentar el diafragma. Y otros como... ¡Mamá! ¡Mame! Que es uno que hago yo mucho y siempre se ríen de mí. En esta pieza no tenemos entre cajas porque tenemos la escenografía ahí puesta en medio del escenario. Nos concentramos o nos preparamos para salir aquí. Este es el sitio donde el día del estreno, las previas, o esos días que te pones más nervioso, donde te estás concentrando y preparando para salir. Yo sé, es la primera vez que hago esto. ¿Cómo? Es la primera vez que hago esto. Intercambiar algo por sexo. Hi ha una situació inicial on un home i una jove intercanvien un objecte, un còmic, a canvi de sexe, i això és el detonant d'una història. I en lloc de trobar-se només una noia, es troba aquesta noia i dos amics seus, que l'estan esperant. Buenos días, Miguel. ¿Qué ha pasado? Eva nos dijo que nos hiciéramos cara. I li ofereixen te, li ofereixen arròs, el cuiden molt, però el tio com que no ho acaba d'entendre, no? Ho veu tot una mica un joc pervers. Aquest personatge, en Miguel, se n'adona que està dintre d'aquesta casa, tancat, i ha de descobrir què passa. Tenemos que esperar a que llegue Eva, por favor. Hemos cerrado la puerta. Llavors, l'espectador segueix l'obra amb els ulls del meu personatge. És a dir, a la mida que jo vaig descobrint per què estic tancat, què volen de mi, què esperen de mi i què he de fer, l'espectador intenta construir la història, que acaba sent fantàstica. És una història que acaba parlant de coses sobrenaturals, de que hi ha un ésser amagat en aquella casa. Una tipologia de vampir és un íncubo i és el títol de l'obra. Aquesta tipologia de vampir són uns vampirs que s'apareixen en somnis de les noies i els hi xupen l'energia i el sexe i unes mogudes molt perverses. ¿Lo has visto? ¿A quién coño tenéis ahí? ¡Lo he visto! ¿Lo has visto? ¿Tenéis a alguien, joder, que se ha movido? Imposible, llévate con mis propias manos. ¿Lo veis? Es que me pondría a chillar como una gorrita. M'encarrego una mica del que és l'atrezzo de l'obra. Preparo ja un moment a l'obra que mengen arròs, llavors els preparo una miqueta d'arròs. Esto brillante, en microondas. Bueno, la porto un poc a sac. Llavors, bueno, aquí normalment els hi preparo unes llimones, tal, perquè és quan ella fa el mojito al principi. Llavors aquí hi ha uns cubitos de mentida, que són molt monos. Solo queda hielo para uno. Tendremos que compartirlo. Aquí hi ha un moment que venen, que agafen una corda, que està per aquí amagada. I aquí tenemos el traje militar del protagonista. Uno, dos, tres! Això és el meu laboratori. Llavors aquí tenim els diferents tipus de sang que fem servir durant l'obra. Hi ha la sang dels talls, la sang dels draps i la sang de la boca. I està feta de diferents productes, quasi tot sucre, siró, caramels, de flams, de tot una mica. Està boníssima. Si la voleu provar, és molt dolça per això. Ara us ensenyaré on amaguem la sang que els nois fan servir durant l'obra. Estan aquí ben amagades del públic. Hi ha unes bossetes que es fan amb unes bosses ben finetes, ben finetes, que ells es fiquen a la boca i fan explotar. Va ser quan vaig començar-la a dirigir que em vaig adonar que tenia moltes coses de thriller psicològic, tenia també un aroma de thriller fantàstic i tot plegat també estava envoltat d'un cert aroma de conte, no?, també. Jo diria que és un thriller fantàstic, és a dir, és una obra de misteri i també parla de moltes més coses, de diferències generacionals, d'odis soterrats. És el retrat d'una guerra generacional i d'alguna manera un sentiment de venjança cap a un món adult. Hem vist més aviat pel·lícules on
on els conflictes generacionals són molt presents, com Hard Candy o Funny Games, on hi ha uns personatges de la nostra edat, aproximadament, o de la nostra generació, i personatges més adults. Ahora vamos a hacer una apuesta. Vosotros apostaréis que estaréis vivos mañana a las 9 de la mañana y nosotros que estaréis muertos. Pinto, pinto, gorgorito, ¿dónde vas tú tan bonito? Por aquí bajamos a los camerinos. El mío, que es el que dicen que está mejor. Os invito a que lo conozcáis porque siempre pongo las mismas cosas. Tengo recuerdos de otras funciones en las que he participado. Por ejemplo, esta es la última que hice con Andrés Lima, el mal de la juventud. Mi personaje se llamaba Lucy. Este es Al Pacino, alguien que me inspira mucho. Mi abuela. Luego tengo aquí algo que no quiero que se me olvide nunca. La relajación es la madre de la interpretación. Trabajar para el otro, estar en situación, verdad, tensión, perversidad y juego. ¿Cómo nos podríamos llamar? ¿Te gusta Incúbicos? ¡Los cazadores de íncubos! És el que m'agrada més al final, però vaja, molt moderna. Ara li deia a la companya que això és per gent jove. La veritat que no m'agrada gaire. Crec que el que intenta expressar de com conduir el comportament de les persones no sé si queda massa clar. A mi m'ha encantat, perquè això de l'incubo la gent no ho coneix massa i està molt bé. La gent no s'ho espera. Això és impossible. Esos personajes no existen. Esa es la respuesta de cualquier persona, pero no la tuya, Miguel. Tienes que ayudarnos. Hemos encontrado a uno y lo tenemos, lo hemos podido retener. ¿Retener? ¿Dónde?